La gestió forestal i la silvicultura com a ciència són una de les principals eines per a millorar l'adaptació dels boscos al canvi climàtic. Ara més que mai hem de fer una bona gestió dels nostres boscos i incorporar directrius de gestió que ens indiquen que hem d'anar cap a boscos més complexos, més biodiversos, boscos que avancin a la seva maduresa, boscos que siguin sobretot més resistents al pas del foc. En aquest sentit, hi ha moltes eines i mesures que ja podem començar a implementar sempre sota una planificació i una guia clara de com fer-ho i on és millor fer-ho. Doncs en la perspectiva de l'adaptació al canvi climàtic, des d'espais naturals, ens sembla que val molt la pena incorporar tots els aspectes dels serveis que ofereixen els sistemes naturals pel benestar de la ciutadania, com és la salut, el lleure, o tots aquests aspectes que ara es tenen poc en compte. Per tant, des d'Espais Naturals de la Diputació, el que pretenem és, a través de la planificació urbanística municipal, a través de la planificació d'espais naturals protegits com la xarxa de parcs, aprofitar aquests serveis per incorporar aquesta dimensió cultural i de beneficis intangibles que ara no es tenen en compte com un element més que poden ajudar amb aquest canvi de model en què més enllà de l'adaptació en el canvi climàtic també ens serveixi per posar més en valor la natura i per planificar, gestionar i restaurar els espais tenint en compte tant el valor mateix de la biodiversitat i dels hàbitats i dels ecosistemes com també els beneficis que n'obtenim pel benestar i per la salut de la població. Treballem restaurant els incendis forestals, la regeneració dels incendis forestals dels anys 80 i 90, que són 100.000 hectàrees cremades en la província de Barcelona, de les quals en aquests anys hem restaurat unes 23.000, però que encara queden 75.000 hectàrees per restaurar, principalment de boscos de pi blanc, en combinació amb masses mixtes de roure i alzina, que trobem que és molt important la restauració d'aquestes zones perquè, com ja ens demostren molts estudis, són els boscos de futur, els boscos de pi blanc adaptats al canvi climàtic, adaptats a les condicions que ens vindran d'aquí a 50 anys, i, com també ens han mostrat molts estudis, els boscos són la formació que més carboni segresta i, per tant, la que té molta més capacitat de segrestar carboni que no pas un matollar o un herbassar o una pastura. És molt interessant per part de les administracions públiques tenir una utilització de la biomassa. De la biomassa en quins aspectes? Bàsicament en estella forestal, perquè l'estella forestal al final és un tema que traiem un recurs directament del bosc, que això ajuda a tota una sèrie d'elements molt importants. La prevenció d'incendis, per suposat que n'és un, però la reducció del tancament del cicle del CO2, és a dir, estem emetent a l'atmosfera un carboni que s'ha absorbit per una biomassa forestal, per uns arbres, perquè eliminem una dependència energètica dels combustibles fòssils. Pensem que a Catalunya es gasta anualment uns 7.800 milions d'euros, quan el pressupost de la Generalitat de Catalunya són 24.000, és a dir, que és la quantitat és molt important, d'uns diners que es perden i que no s'apliquen en el territori. Imaginem això si s'apliqués en el territori. I un altre tema molt important, un tema de creació d'activitat econòmica, és a dir, per suposat, l'activitat econòmica en el país és molt important, la que pot arribar a generar, doncs, la gestió d'aquesta biomassa forestal. Bueno, per qui no em conegui, jo soc en Josep Arsemí, soc enginyer forestal, estic treballant aquí al parc des de fa anys, en temes d'obres, manteniments, la part tècnica de les tres potes de la gestió del parc, que són l'ús públic, conservació i gestió, desenvolupament, la part, doncs jo estic a la pota, diria, d'enginyeria. Que, com dèieu, al fons hi ha tots els circuits i les bombes dels circuits treballen directament contra els circuits. Aquella reixa és una galeria de ventilació, com que aquí hi havia la caldera de carbó, doncs necessitava aire. Llavors van mantenir aquesta ventilació
van fer sortir també a aprofitar la mateixa xemeneia i aquí dintre, en aquest espai, es va col·locar la instal·lació. Una pregunta. I però, vull dir, venien amb tot un camió que tenien ells. L'Ester i el Villa. Aquests quatre han estat allà tallant precisament. Tallant allò. I la fusta morta és important perquè és hàbitat, no? I substrat de molts organismes, moltes espècies, però que a més també forma part del cicle del carboni, de molts cicles, no? del bosc. Des de l'arbre, o nevades tardanes, o períodes de sequera molt llargs, i la previsió, mirant una mica les formacions, com a perill, sinó com a mort, amb els cicles